Com relacionar una incidència en OpenBAS amb CVE? Revisió de resultats d'un escaneig de vulnerabilitats. Hola a tots i a totes. En aquest vídeo veurem un exemple real d'un escaneig a una màquina que ja presenta certes vulnerabilitats i veurem com interpretem aquests resultats i com els relacionem amb una CVE, amb un codi de CVE. Molt bé, aquí veiem, tenim l'hora de què es va fer l'escaneig, tenim la IP que va ser target d'aquest escaneig i el resultat. El resultat ens diu que tenim una vulnerabilitat alta, 3 de medium i una de low. Anem a veure, també ens diu que ha trobat 4 ports, 3 ports exposats en aquest cas, el 3389, que és el port de RDP, el 135, que veurem el detall a continuació, i el 445, que és el port HTTPS. Anem a centrar-nos en la vulnerabilitat high. Aquesta vulnerabilitat high ens avisa que té com a nom Microsoft Windows SMB Server Multiple Vulnerabilities Removed. Molt bé, anem a veure amb més detall. Ens diu que la vulnerabilitat és crítica i que s'hauria d'haver aplicat aquest parche, aquest update de seguretat segons el Microsoft Bulletin, que el seu impacte és que permet a un atacant executar codi remot en el servidor i ens diu això, que la solució hauria sigut fer córrer el Windows Update i afegir les actualitzacions que ens recomana. A més, ens diu quines versions del sistema operatiu són vulnerables i ens detalla que això es deu a que s'està fent servir una versió antiga del protocol SMB, que és el protocol que fa servir Microsoft i també es troba en altres sistemes operatius, anomenat Server Message Block. Aleshores ens explica com ho ha aconseguit, fent servir unes requests específiques amb un flag, amb un FID igual a 0, ha confirmat la vulnerabilitat per les respostes que estava rebent del servidor. Aleshores, aquí tenim diversos CVEs, si fem una cerca, veiem aquí que Incibe ens explica també aquesta vulnerabilitat, ens diu que és de severitat alta i ens explica justament que en aquests, els servidors SMB de versió 1 permeten atacants remots executar codi arbitrari a través de paquets manipulats i que aquesta vulnerabilitat es coneix com a Windows SMB Remote Code Execution Vulnerability. Què hauríem de fer? Si nosaltres, després del nostre escaneig automàtic, revisant els resultats, veiem que existeix aquesta vulnerabilitat, hauríem de parlar amb l'equip que gestiona aquest servidor per demanar-li que apliqui a les actualitzacions de seguretat necessàries. Veiem també que tenim altres vulnerabilitats que ja són medium, en aquest cas no tenen un CVE aplicat i això es deu a que moltes vegades aquests escanejos no només troben vulnerabilitats lligades a CVEs, sinó també troba males configuracions que saben i que són conegudes perquè un atacant podria arribar a explotar-les. Però no són vulnerabilitats, no són falles d'un sistema com a tal, sinó possibles configuracions que et permet aplicar el sistema, però que no són recomanades. En aquest cas, per exemple, ens diu que un atacant fent peticions al port 135 podria obtenir informació del sistema. An attacker may use this fact to gain more knowledge about the remote host. És a dir, un atacant fent peticions a un port pot obtenir certa informació que el pot ajudar a preparar un atac més elaborat. Aquí també una altra vulnerabilitat que en aquest cas ens diu que s'està fent servir un zipper, un algoritme de codificació poc segur o que és conegut que un atacant podria arribar a desxifrar les comunicacions que estem aplicant. I aquí tenim les CVEs, per exemple, l'algoritme és el RC4 i ens diu, tenim aquí unes quantes CVEs, la podem consultar, i ens diu vulnerabilitat en el algoritmo RC4 y ens diu que es fácil para atacantes remotos realizar ataques de recuperación de texto claro arrel de l'anàlisi estàtic del text xifrat en un gran nombre de sessions. És a dir, si tenim un atacant que està escoltant el tràfic d'aquestes màquines, intervenint aquest tràfic, podria arribar a desxifrar-lo. També tenim un altre medium que també fa referència a aquests certificats i després tenim una vulnerabilitat low que ens diu que un atacant podria arribar a saber el temps en el que està la màquina. Doncs nosaltres, òbviament, prioritzarem en aquest cas la vulnerabilitat high perquè ens diu que pot haver-hi execució remota
però també haurem de parlar amb els responsables dels sistemes perquè tinguin en compte que hi ha aquestes vulnerabilitats medium que, tot i que no tinguin un impacte gran, sí que haurien de ser remediades. Heu vist com interpretar els resultats d'un escaneig. Com relacionar una vulnerabilitat amb un CV-E. Com prioritzar els resultats obtinguts